En els últims dies, per sol·licitar la segona línia d'ajuts del Pla de Xoc destinats a empreses i autònoms, s'han duplicat per 2 el número de sol·licituds. Actualment s'acosten a les 150 i segurament s'esgotaran els 75.000 euros previstos, amb un ajut màxim de 500 euros per professional. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Nosaltres ens vam aventurar a donar dades abans del tancament, abans de la finalització del termini. Hi havia marge i han anat arribant i finalment no tenim el número exacte en aquests moments perquè també ara s'ha d'estudiar les propostes, algunes probablement la gran majoria serà acceptada, algunes és possible que manqui algun tipus d'informació, per tant es faci algun requeriment i veurem finalment quines són les activitats subvencionades, però és possible que estigui al entorn dels 130, 140 probablement, i per tant això ens permetria esgotar aquests 75.000 euros i arribar a la quantitat màxima que es destina per activitat, que són 500 euros. Per tant de bo sigui així, la voluntat és repartir la totalitat d'aquesta quantitat i si és amb 500 euros per activitat, per sol·licitud, fantàstic. Ho explicava l'alcalde al programa Línia Directa de Canal 10, on repassava l'actualitat local, amb la mirada posada a les eleccions, a la pandèmia i a un conjunt de temes d'actualitat. És el cas de la nova normativa que afecta els patinets elèctrics, que limita la velocitat a 25 km per hora, obliga a circular per la calçada i a portar casc. Des de l'Ajuntament de l'Escala es treballa en una nova ordenança municipal que reguli la circulació d'aquest tipus de vehicles, que en els últims mesos han proliferat de manera important. Sí, evidentment és una normativa que s'ha d'aplicar. Nosaltres tenim un compromís amb el conjunt de l'oposició, hem fet una reunió de treballar en una ordenança una mica més concreta, més adaptada a l'escala, més enllà d'aquesta normativa més general. És veritat que són elements que tenen un cert risc perquè no tenen protecció, perquè van a unes velocitats que sovint segurament sobrepassen el que seria recomanable, que la seva lleugeresa permet pujar, baixar de la vorera i per tant fer tot un ús que segurament no seria el més adequat des del punt de vista de la seguretat, i tot això, òbviament, s'ha de tenir ben regulat i sobretot fer campanyes de sensibilització, de conscienciació del risc que genera, no només per les persones que van a sobre del patinet, sinó també pels vianants i també pels mateixos vehicles. Línia Directa es pot veure íntegra en diferents remissions per la TDT i també al portal web www.canal10.cat.